I seguim amb més novetats musicals perquè els mallorquins de Sousa publiquen un nou videoclip. Sí, és Branca de Romaní, una cançó que dibuixa un diàleg entre dues generacions. Està produïda per Jaume Manresa d'Antoni Font. Forma part de l'EP Boleros, que veurà la llum al mes d'abril. Ara que blau es mora, Branca de Romaní és un diàleg entre el bateria de Da Sousa, Àngel Grau, i el seu padrí. És una cançó molt lligada a la relació amb el meu padrí. Utilitz frases que ell diu i la tornada és com si li xerrés a ell. I just som aquí a la casa que ell va anar fent. I el vídeo també l'hem gravat aquí amb ell i ha estat molt divertit de fer. Amb la cançó Pep, Da Sousa obre el seu nou EP. Segueix la línia del seu anterior treball, on tots els membres del grup s'alternen la veu principal. Això de fer-ho més coral, que cantin més n'Àngel, en Xavi, l'objectiu és que acaben cantant tots. Això, en Guillem i en Biel també cantin, inclús si Navespa algun dia s'anima a cantar, també ho seguirem intentant. Boleros consta de quatre cançons amb ànima pròpia, produïdes en contextos ben diferents. Compta amb col·laboradors com Tomeu Penya, i no hi falta l'excentricisme que caracteritza el de Sousa.